Bueno, aquí tenim l'entrada, com podeu veure, fica Good Race, que no sé què vol dir, però el Carles ens ho explicarà. Carles, què vol dir Good Race? Home, Good Race, mayormente vol dir bona carrera. Veiem el desplegament tècnic aquí amb una càmera enfocant malament, tot s'ha de dir. Home, no. Els de TV3 fan un treball molt bo. Te la intro ho fem millor, perquè és una cadena nacional. Aviam. La paraula warning. A què ve? Warning m'ensenya aquest home d'aquí, el que tenim aquí, que ens estem acostant. Molt bé. Què passa si l'ensenya? T'està dient guarro, en poques paraules. I, bueno, què dir? Guarro. Una paraula molt simpàtica. I per què ho fica? I ara bandera blava, atenció. Bueno, la bandera blava és del Barça, però no sap si no és l'equip, si els colors. Falta el vermell. I bueno, ha de fer el que pot. El vermell el porta la camisa, pel que podem veure. Llavors, clar, mireu. Bueno, això és sèpia, o sigui que molt bé. Ara passa una gent per davant, saludeu. Hola, hola. Estem sentats al paddock i podem observar aquest ple. Això és el paddock, no ho havia dit. Tenim aquí sofàs, molt modern tot. Bueno, darrere fica... Mireu la camisa. I endavant? No puc enfocar davant. I tenim aquí el Carles gravant i bueno, esperem que aquest home... Bueno, ara hi ha gent davant i no podem gravar. Tenim problemes tècnics, que és una paraula que queda molt bé. Veiem com surt disparat. Roberto Carlos no, és l'home de la bandera blava que ens diu guarros. Doncs ho tindrem en compte i després us explicarem què ha passat. Gràcies.